Darrers preparatius dimecres al vespre al Casal Francesc Macià de Centelles, on aquest divendres s'hi estrena una de les dues obres que es faran per la trobada de teatre, un referent per al teatre amateur usonenc. Es tracta de la sàtira Procés per a l'ombra d'un ruc, de Friedrich Dürrenmatt, sota la direcció de Pep Simón. Una farsa sobre les misèries humanes, una mica de... aquests comportaments egoistes, no? Tant a nivell personal com a nivell de grup, no? Però ho fa des d'un punt de vista totalment còmic. És, per tant, la idea del text ja és divertit, la situació es centra en la Grècia clàssica i bueno, doncs hem fet això, una farsa que a vegades arriba al clown fins i tot, no? La particularitat d'aquest muntatge, com tots els que s'estrenen cada any per la trobada de Centelles, és la quantitat d'actors i actrius d'arreu de la comarca que pugen a l'escenari. Aquest any en són 30. Doncs hem anat embolicant i hem fet un muntatge una mica complicadet, perquè són 30 persones sobre l'escenari tota l'estona, sense pràcticament escenografia, només uns quants objectes, i llavors entre tots això ho fem tot, i això és complexa. Paral·lelament als assajos del teatre, una mica més amunt, a la sala La Violeta, cinc joves actors i actrius també acabaven de preparar el muntatge Catalunya S.A., la segona de les estrenes del cap de setmana, en aquest cas de creació pròpia i sota la direcció d'Abel Cobos. Tenia la idea sobre la crema catalana i a partir d'aquí doncs, hi he anat donant voltes, hem fet creació pròpia, col·lectiva, no? A partir d'improvisacions, i ara mitjans d'octubre jo m'he dedicat més a fer la part de dramatúrgia. Aquest muntatge parla molt sobre la identitat, les tradicions, la gastronomia, els balls, el folklore català, bàsicament. I et fa replantejar sobre aquesta identitat catalana, aviam si realment som o no som gent catalana. Procés per l'ombra d'un ruc es farà divendres i dissabte a les 9 de la nit i diumenge a les 6 de la tarda al Casal Francesc Macià i Catalunya S.A. a continuació a La Violeta en un format de cafè-teatre.